Hola, ja som aquí un altre cop. Avui us explicaré un conte que ben segur ja sabeu de què tracta. A la biblioteca de l'escola hi havia un ésser bonic, petit i presumit. Un dia va arribar a l'escola, va descobrir la biblioteca i ja no en va voler marxar mai més. Li encanta viure milions d'aventures i llegeix moltíssim. També ens deixa pistes, ens recomana llibres i activitats. Ens cuida l'espai i sabeu què? Cada vegada que ens veu llegir li creix un gran somriure a la seva cara. Vine a la biblioteca i viu la màgia. Abans de construir-se la nostra escola, tot eren camps i horts que arribaven fins al riu Llobregat. Al costat dels aiguamolls de Molins de Rei hi vivia el nostre amic, un ésser molt petit i presumit. Li agradava estar sempre ben sec i calentet i per això no suportava la humitat, perquè li feien sortir panellons, quan el que ell volia eren rovellons. Cansat i fart, va decidir buscar un lloc més assolejat. Caminant i saltirojant, va arribar en uns camps plens d'arbres i sabeu què? Eren arbres fruiters, cirerers, tarongers, pomerers, llimoneres i així va decidir buscar un bon tronc per instal·lar-s'hi. D'això en deu fer unes 200 llunes pel cap baix i unes 500 pel cap alt. Tant i tant a gust s'hi trobava que l'humor li va canviar. Li era igual si plovia o nevava, perquè de rovellons no en trobava. A la tardor era quan més cofoi estava, doncs de rovellons n'hi havia per tots els racons. I era tan i tan feliç que es va tornar molt aventurer. Un dia, mentre estava estirat sobre el seu cirerer, va decidir que aniria a veure món per descobrir si existien altres bolets com el seu estimat rovelló. Aquesta aventura li va ocupar gairebé 50 llunes. Durant aquest temps va descobrir les llànegues, xampinyons, camallars, fredolics, pets de monja, però quan va tornar no reconeixia el seu estimat indret. On és el meu cirerer? Es preguntava, que tantes bones estones li havia donat. I volta que voltaràs va ser incapaç de trobar-lo. Trist i abatut, se'n va tornar als aiguamolls, d'on esperava trobar una explicació. Un cop allà, va refer el camí per retrobar el seu tronc. Quan hi va arribar, es va complir la seva pitjor predicció. L'havien robat, però, pensant, va veure que hi faltaven molts més. Què ha passat? Es va preguntar. Així que va decidir enfilar-se a un plataner proper i observar. El que va veure el va deixar glaçat. Tot eren xivarri, rialles, corredisses, xuts de pilota. Un fins i tot li va fer caure el barret. Ell volia tornar al seu lloc. I per això, de nit, encara sense haver-se recuperat de l'esglai, va fer una visita en aquest lloc nou. Va veure passadissos plens de colors, taules i cadires. Tot semblava molt tranquil i es va quedar arraulit ben calentot al costat d'un radiador. Quan portava una estona dormint, va sentir unes passes, cloc, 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 però de cop i volta aquell petit so es va anar ampliant i magnificant fins que ella el va escoltar al seu costat. Mort de por i confús, va aixecar-se d'un salt i amb uns ulls com taronges va veure un munt de nens i nenes que venien cap a ell. Què faig? On m'amago? Els infants entraven a una banda i l'altra, però de sobte va copsar que hi havia una porta que ningú hi entrava, així que ràpid i veloç es va esmunyir per sota i va entrar en un joc màgic. Només entrar-hi va notar un silenci que l'envoltava. Va començar a anar de prestatge en prestatge i el pensament anava més ràpid que els seus ulls. La imaginació li volava com ho fes en paraules dels llibres, o bé el portaven a llocs on ni ell mateix havia somiat. Els segons, minuts i hores passaven. A pas de gegant, el nostre amic estava cansat i ella mateix es va quedar a dormir. L'endemà va continuar fent el mateix i com que veia que no hi havia forma d'acabar amb els llibres, contes, còmics, va decidir que aquella seria la seva nova casa i que en el fons, on abans hi havia el cirerer, ara hi havia un munt de coses per fer i fou així com es va quedar a viure aquí. Tot anava bé, fins que un dia els nens van entrar-hi. Ell, sobresaltat, es va amagar i mirava entre els llibres el que passava. No s'ho podia creure, li estaven agafant els seus contes i els deixaven a qualsevol lloc i de qualsevol manera. Pàgines que queien, papers pel terra i xiclets sota la taula. Ai! Aquest lloc no semblava el mateix. Per això,
Cada nit ho endreçava i deixava per escrit un missatge per conservar aquell lloc i que tothom respectés els llibres que ell tant estimava. I com a regal va construir una petita caseta, igual que la que tenia els aiguamolls, per deixar-hi els llibres ferits cada nit. I abans d'anar-se a dormir els cosia, els acaronava i els hi deia bona nit. Us en recordàveu d'aquest conte? El barret del rovelló és magnífic, a que sí? Adeu!